Benvingudes i benvinguts a la quarta sessió del taller d'introducció a la programació i creació de videojocs amb Scratch. En aquesta quarta sessió farem un videojoc com aquest, en el qual controlarem un ratolí amb les fletxes del teclat i haurem de moure'ns per intentar aconseguir el pa sense que els gats ens enxampin. Cada 15 segons els gats canviaran el seu sentit de desplaçament i els haurem d'evitar. Bé, doncs comencem amb un projecte de l'Scratch en blanc. Avui estic fent servir l'Scratch Desktop perquè el navegador m'anava una mica lent i no podia gravar bé els vídeos perquè se'm retrasava el so amb el vídeo. Llavors el primer que fem és eliminar el personatge aquest que tenim i anem a afegir un de nou. Escollim la pilota, anem a posar-li de nom jugador i amb el clic dret dupliquem, li canviem el nom a enemic, li posem enemic 1 perquè en tindrem 3, que seran els 3 gats diferents. Llavors dins de vestits eliminem el vestit groc i deixem que sigui només la pilota blava. Ara al jugador li posem una mida de 50 i anem a afegir un altre personatge que serà el ratolí. Podem escriure mouse i aquí el tenim. Llavors anem a dir-li ratolí. Al ratolí ara li canviarem la mida i li posarem la mida a 60 perquè no sigui massa gran. A l'enemic 1 agafarem i li canviarem la mida a 60. Afegirem un nou personatge i buscarem el gat. Posarem aquest d'aquí i li canviarem el nom. Posarem gat 1. Ara mourem el ratolí aquí, darrere del jugador. Llavors ens quedarà l'enemic 1 i darrere seu el gat. Al gat anem a posar-li la mida a 80. Ara anem a afegir un altre i buscarem aquí el pa. Anem a posar bret i ens surt el pa. Anem a posar-li el nom, pa, i vaig a col·locar-lo aquí enmig. Si ara anem a triar un personatge, en comptes de donar-li aquest, li donem a dibuixa, podrem anar a l'editor de vestits i llavors seleccionem el rectangle, on diu omple, seleccionem aquesta perquè no tingui color de fons. A la línia exterior comprovem que estigui en negre, anem a donar-li un gruix de 6 i anem a dibuixar aquí un rectangle, més o menys que tingui la mida de l'escenari. Fem clic a la fletxa, tornem a dibuixar amb el rectangle, anem a afegir un rectangle interior, més o menys així. Ara amb aquests punts aquí podem acabar de reajustar, posar-ho per aquí. Si agafem la fletxa podem desplaçar-ho i posar-ho més o menys per aquí. Llavors tornem a seleccionar el rectangle i dibuixem un altre més. Poso aquest aquí. Llavors amb la goma anem a fer forats. Farem un forat aquí. Farem un altre forat per aquí més o menys. Farem un forat aquí. Un altre aquí. I amb això ja ho tindríem. Sobretot és important que aquesta vora d'aquí sigui completament negra sense cap forat. Ja ho tenim. Aquest objecte anem a dir-li base i anem a esdeveniments. Arrosseguem el de la bandera verda i dins de moviment
posem besa x, y, i aquí li posem 0 i 0. Això farà que quan apretem la bandera verda, la imatge quedi al centre. Ara tornem a seleccionar l'objecte jugador i anem a començar a preparar la seva programació. Anem a esdeveniments i arrosseguem un parell de la banderola verda. Busquem dins de control el per sempre i agafem un, després el podem duplicar i anem a preparar-ho. Dins d'aspecte, escollim el que diu fixa l'efecte color a 0, el posem aquí un momentet, anem a buscar el que diu també fixa la mida al 100%, anem a canviar el 100 per un 50, i on diu color anem a canviar-ho per transparència i anem a posar-li un 100. Aquesta la posem aquí dins, ara ens anem a moviment i busquem l'X, Y i ho posem aquí sota. Llavors anem a posar-li 206 i menys 130. Llavors ara si apreto la bandera se'ns en va a aquesta posició. Llavors el de fixar la mida el posem aquí darrere i dins de moviment agafem el que diu fixa el tipus de rotació, el posem sota el de fixa la mida i on diu dreta-esquerra li diem que no giri. Posem el per sempre aquí i aquest altre per sempre l'enganxem amb l'altre bloc. Posem una miqueta més a la dreta i ara ens anem a les estructures de control, anem a preparar un sí, llavors farem un sensor i agafem el que pregunta tecla espai premuda i el posem aquí mateix. Canviem la tecla espai per fletxa amunt, ens anem a variables, li donem a crear una variable i escriurem velocitat jugador i li direm que estigui disponible només per aquest personatge. Li donem a l'OK i la desmarquem perquè no se'ns mostri. Anem a afegir-li una altra variable i li direm tocant n tecles i la farem disponible només per aquest personatge. Ara la tenim aquí. Anem a crear una altra que sigui per tots i li direm puntuació. Li diem OK, la posem aquí a l'esquerra. Anem a fer una altra més que sigui per tots i li direm compte enrere. Aquesta de tocant n tecles la baixaré una miqueta i posarem el compte enrere aquí. Farem clic dret i li direm pantalla gran. L'acabarem d'ajustar a la dreta i llavors anem a moviment. Ara tornem a treballar amb el nostre gat i busquem el que diu apunta en direcció 90, el posem aquí dins i el mode 10 passos el posem aquí sota. Llavors, mode 10 passos l'hem de canviar per dins de variables la velocitat del jugador. L'arrosseguem aquí i a més, abans d'entrar el per sempre, posarem assigna a, en aquest cas serà velocitat del jugador, el valor 5. Llavors aquests blocs d'aquí el que fan és inicialitzar les propietats del jugador amb la seva velocitat i ara entrarem dins d'un per sempre. En aquest per sempre el que farem serà comprovar si estem prement les tecles i si hem tocat la base per fer una cosa o una altra. Llavors aquesta d'aquí, aquest bloc d'aquí és el que ens farà comprovar si estem tocant aquesta tecla. Llavors dins del 90 modifiquem i posem la fletxa a dalt. Llavors quan la direcció és 0 estem mirant cap a dalt. Dupliquem aquest bloc, en fem duplicacions fins a tenir-ne
4 còpies perquè són les 4 fletxes que comprovarem. Desplaçaré una miqueta aquí i ara canviem un dit fletxa amunt per fletxa avall, la direcció la canviem fins a baix de tot, que seran 180, aquesta d'aquí posem fletxa dreta i modifiquem la direcció fins a 90, que és mirant a la dreta, i l'altra posem a esquerra, canviem la direcció cap a l'esquerra, que són menys 90 graus, i anem posant aquests blocs a dins del per sempre, l'un a sota de l'altre, però tots dins del per sempre. L'ordre és el mateix, no passa res, sigui quin sigui l'ordre, seguirà funcionant. Anem a control i anem a buscar un sí, llavors, el posem aquí un momentet, anem als sensors i busquem el que diu tocant el punter del ratolí. El posem a dins i canviem punter del ratolí per la base. Llavors, quan estiguem tocant la base, el que voldrem és que se'ns aturi o tiri una miqueta cap enrere. Anem a moviment i busquem el de mount a 10 passes, el posem aquí i llavors dins dels operadors anem a buscar el que té el signe menys, que és aquest d'aquí, i el posem aquí dins. Posem un 0 i ara anem a variables i arrosseguem la velocitat del jugador a l'altre cercle. Llavors, quan toquem la base, es mourà a 0 menys velocitat del jugador. Amb això el que fem és donar-li la volta al sentit. Fer que es mogui cap enrere, en direcció contrària a la que està mirant. Doncs això ho posem aquí sota. Ara ens anem al ratolí i anem a esdeveniments, afegim el de la banderola verda, anem a aspecte i busquem el que diu ves a la capa front. El posem aquí, busquem un control, agafem un per sempre i el col·loquem aquí. Llavors, ves a la capa front, el que farà serà portar el gràfic del ratolí per sobre del gràfic de la bola. D'aquesta manera cobrirà la bola. Llavors ara anem a moviment i dins de moviment agafem el que diu apunta en direcció 90 i el posem aquí. Després agafem el que diu ves a posició aleatòria i el posem a sota. Canviem posició aleatòria per jugador i ara anem als sensors i hem de canviar aquest 90 per la direcció del jugador, perquè volem que el personatge del ratolí, el gràfic del ratolí, estigui a la mateixa posició que el jugador, que és aquesta bola groga, i que giri en funció de la seva direcció. Hem de buscar aquest que diu fons NR d'escenari, que té forma arrodonida, i l'arrosseguem dins del 90. Canviem escenari per jugador i ara posició X el canviem per direcció. Llavors, si apreto el play, el ratolí se'm col·loca on tinc la bola groga. Si apreto cap a dalt, es mou cap a dalt. Si apreto cap a baix, es mou cap a baix, esquerra, dreta. D'acord? Si apreto dues tecles alhora, travessa les parets. Anem a donar-li el pausa. I ara anem a tornar al jugador i anem a treballar aquí dins per corregir aquest comportament que us acabo d'ensenyar. Tenim un per sempre i anem a buscar dins de les estructures de control el sí, llavors, posem aquí, anem als sensors i busquem el de tecla espai premuda, anem a posar-ho aquí dins, anem a canviar espai per fletxa amunt, ara ens anem a variables i dins de les variables anem a arrossegar aquest bloc d'aquí dins del per sempre, on diu compte enrere canviem per tocant N tecles
i el deixem a 0. Amb això el que farem ara serà comptar quantes tecles s'estan prenent alhora. Llavors, agafem el que diu augmenta, compta enrere en 1 i el posem aquí dins. I on diu compta enrere, canviem i posem tocant en tecles. Llavors, dupliquem i dupliquem un altre cop, els ajuntem i anem a canviar. Aquí tenim fletxa amunt, doncs ara posarem fletxa avall, després posarem fletxa dreta i fletxa esquerra. I aquests blocs els posarem a sota de la signa tocant en tecles al valor 0. Llavors, si jo ara apreto la bandera, quan premo una tecla, marca un 1, quan apreto dues tecles posa un 2, llavors amb això d'aquí ara vindrem a aquest altre codi i farem un parell de modificacions per arreglar-ho. Anem a operadors i anem a buscar el que diu I. Aquest d'aquí el posem aquí, ara anem a buscar el que diu més petit de 50 i el posem just a la dreta, canviem el 50 per un 2, anem a variables i busquem el tocant en tecles i el posem aquí. De fet, desmarquem tocant en tecles perquè no se'ns ensenyi per pantalla, perquè ja heu vist com funciona. Llavors, ara agafaríem aquest que diu tecla fletxa amunt premuda i el trauríem. Anem a duplicar això un momentet. Anem a fer una, dues i tres còpies i anem a arrossegar aquesta tecla aquí. Tornem a col·locar-ho tot aquí dins. Ara traiem la tecla avall i la movem aquí dins un altre cop. Traiem la fletxa dreta i ho tornem a col·locar dins. Ara traiem aquesta, la posem aquí dins i afegim això aquí. Llavors ara, en comptes de comprovar només si estem prement la tecla, estem mirant també que tinguem menys de dues tecles apretades. Llavors, si ara li dono el play, quan apreto dues tecles alhora, ja no em fa aquella cosa rara. Donem a l'stop, això seria tot pel jugador. Ara anem a mirar el ratolí un altre cop i seleccionem els vestits. Anem a eliminar aquest d'aquí, dupliquem aquest d'aquí, 1, 2, 4 cops. Agafem el segon i llavors amb l'eina fletxes anem a moure una miqueta les potes, anem a tirar-les una miqueta cap enrere, aquí més o menys, anem a agafar la cua i anem a girar-la una miqueta, pugem una miqueta cap a dalt, el cap si voleu el podeu tirar una mica enrere, llavors aquesta també en dupliquem i la baixem més a baix, comprovem, perfecte, tenim aquesta d'aquí, llavors en aquesta que és com la inicial anem a moure-li les potes una miqueta cap endavant, les podem girar i les aneu ajustant com vosaltres vulgueu. Aquestes dues cap endavant i aquestes, per exemple, les tirem una miqueta cap enrere i cap endins. La cua la girem així i la baixem una miqueta. El cap el girem un xic i el tirem una miqueta cap endavant. Llavors començarem aquí, tirarem les potes cap enrere, ara mourem les d'aquesta banda primer, tornarem a aquesta posició, tornarem a encongir les potes, ara anem a duplicar aquesta aquí, la baixem aquí baix i el que fem és agafar la cua, la girem un xic, pugem la cua per aquí més o menys i ara traiem aquesta pota cap aquí, la girem, aquesta aquí la girem també
movem més o menys per aquí, llavors amb el cap posem una mica més cap aquí i ens girem cap aquí. Fem aquesta d'aquí, la tirem cap enrere, el mateix amb aquesta d'aquí i anem a veure, tindríem la seqüència així. No cal que sigui perfecte, és aproximat per donar una mica de sensació de moviment. Llavors, un cop ho tenim, anem al codi i anem a afegir dins d'esdeveniments quan s'apreti la bandera verda. Llavors buscarem un control i posarem un per sempre i un sí per controlar. Anem a posar això aquí un momentet. Això ho posem aquí dins i el que volem és comprovar si estem apretant alguna tecla, és a dir, si ens estem movent, i si ens estem movent doncs volem anar passant d'un vestit a l'altre per generar la sensació de moviment. Llavors anem a posar una espera un segon, el posem aquí, canviem el segon per un 0.2 i dins aspecte anem a buscar el que diu següent vestit i el posem a sota del 0.2 segons. Ara, dins d'operadors, anem a buscar l'operador que diu O, que és aquest d'aquí, i anem a posar 3 còpies. Posem una dins aquesta i aquesta altra aquí dins. Amb això el que aconseguim és tenir 3 O's. Llavors, què passa això, o això, o això, o això? En qualsevol dels casos, estarem apretant les tecles que ens marquen el moviment i, per tant, haurem de moure el personatge, haurem de moure el ratolí, per tant, anirem canviant de vestit. Llavors anem a sensors, busquem el de la tecla espai premuda, el posem aquí i fem duplica, tornem a duplicar i dupliquem un altre cop fins que tenim 4 còpies i ara canviem l'espai per fletxa amunt, fletxa avall, fletxa dreta i fletxa esquerra. Un cop els tenim, els posem aquí dins. L'ordre és el mateix, tant s'adona, perquè quan es premi qualsevol de les tecles, llavors s'executarà aquest tros d'aquí que farà que es mogui. Anem a donar-li el play i així ho veieu. Veieu la sensació de moviment que dona ara? Es mou una miqueta el cap, la cua, ja el tindríem preparat. Ara anem a preparar el pa, anem a esdeveniments i apretem el bloc de quan la banderola es cliqui, anem a variables i posem assigna a compte enrere el valor 0 i el canviem per puntuació. Després busquem el control 1 per sempre, que s'anirà repetint tota l'estona, i dins d'aspecte anem a preparar-nos aquí l'amaga't i el mostra't, els deixem a mà, anem a moviment i busquem el ves a X, Y, posem aquí i anem a operadors, busquem el de nombre a l'atzar entre 1 i 10, posem un, posem un altre, ara posem aquí un menys 200 a les X i un 200, després a les Y volem que sigui entre menys 150 i 150 i aquest bloc d'aquí el dupliquem. Dins del per sempre el primer que farem serà amagar-nos perquè no es pugui veure el pa i anirem a una posició a l'atzar. El problema és que potser ens surt aquí, tocant la paret, i volem que això no passi. Perquè això no passi, el que haurem de fer serà anar a les estructures de control i buscar la que diu si passa això, llavors, i si no, fes això altre. Aquesta d'aquí, la posem i ens anem als sensors
anem a buscar el que diu tocant el color aquest, el posem aquí dins i canviem aquest color. Ara podem o bé escollir aquí el negre o agafar el comptagotes i ens anem a l'escena i fem una miqueta de zoom, apretem aquí i ja el tenim. Si està tocant el color negre, llavors farà una altra cosa, que és aquest bloc d'aquí que hem duplicat. Quan el pa aparegui tocant qualsevol punt negre, tornarem a calcular una posició a l'atzar fins que trobem una posició en la que no toqui cap vora negra. Llavors, si no, li direm dins de control espera un segon per donar-li una mica de retard i que es mostri. Llavors, això s'anirà repetint tota l'estona fins que trobi una posició on no toqui el punt negre i quan no toqui cap color negre, llavors esperarà un segon, es mostrarà i ara li direm que esperi fins que estiguem tocant el jugador. Anem a buscar els sensors i on diu tocant el punter del ratolí, l'arrosseguem, el posem aquí i canviem punter del ratolí per jugador. A més, anirem a so i li posarem inicia el so pop. Ho posem aquí sota i finalment, dins de variables, agafarem el que diu augmenta compte enrere en un 1, el posem aquí dins, canviem compte enrere per puntuació i li posem un 100. Llavors, si ara li dono el play, el pa va sortint per aquí, vinc amb el ratolí i quan el toco amb el ratolí em dona 100 punts, torna a aparèixer en un altre costat i m'haig de venir a buscar-lo. D'acord? Anem a donar-li a l'stop. Això ja seria pel pa. Tenim fets el jugador amb el ratolí i el pa. Ara anem a preparar l'enemic. Bé, l'enemic necessitarà dues variables per ell sol. Li direm només per aquest personatge i serà velocitat enemic i l'altra serà marxa enrere i li direm que és només per aquest personatge. Les desmarquem perquè no se'ns mostrin i ara anem a arrossegar aquest d'aquí, anem a duplicar-lo, posem així i canviem compte enrere per velocitat enemic. Aquest que diu compte enrere el canviem per marxa enrere. A velocitat enemic li podem posar un 6 i a marxa enrere li deixem un 0. Anem a esdeveniments i busquem l'esdeveniment de la bandera verda. Anem a aspecte i busquem fixa la mida i fixa l'efecte. Anem a posar en comptes de color transparència i la posem a 100 i la mida anem a posar-ho a 60. Anem a posar això aquí dalt. Ara anem a moviment i busquem el que diu fixa el tipus de rotació. Canviem esquerra-dreta per no giris. Després agafem el apunta en direcció 90 graus i el ves a XY, és aquest aquí, s'ajuntem i els preparem aquí. I ara això aquí. Canviem la posició X per menys 60 i la Y per 150. Llavors ara anem a control i busquem un per sempre i el posem aquí sota. Després busquem a moviment el de mota 10 passes, el guardem aquí, anem a variables i busquem velocitat enemic de forma arrodonida i el posem on posa 10 passes. Anem a guardar-nos un altre de velocitat enemic per aquí i un de marxa enrere per aquí perquè ens faran falta. Llavors aquest
el col·loquem dins del per sempre i ara tornem a les estructures de control. Anem a buscar un sí llavors i un sí si no. Dupliquem el sí i posem el sí si no aquí dins i ara aquest conjunt de blocs el posem a sota del moute a la velocitat de l'enemic. Anem a buscar dins de moviment el de moute, 10 passes, un altre cop, el posem aquí i ara ens anem als operadors, i posem el de menys. El substituïm i aquí posem 0 menys velocitat enemic. Anem a arrossegar la velocitat enemic que havíem preparat aquí i això ho arrosseguem aquí dins abans del sí llavors. Anem a buscar dins els sensors el que diu tocant, anem a posar un aquí i anem a posar un altre aquí dins. Aquest serà jugador i aquest primer d'aquí serà base. Ara anem a control i busquem l'aturar tot i deixem aquest bloc ja preparat, que és quan toquem el jugador, doncs s'aturarà tot. Ara, dins de moviment, anem a buscar els de gir, anem a posar aquest aquí i aquest altre aquí dins. Anem a canviar el 15 per un 90, aquí anem a posar un 90 també, i dins dels operadors anem a buscar el que té un igual, que és aquest d'aquí, canviem el 50 per un 0 i movem la marxa enrere aquí dins. Aquest bloc verd el posem dins d'aquest sí, llavors, si no. Anem a posar aquí el 90, que se m'ha colat un 0. Llavors, per sempre ens mourem a la velocitat i si toquem amb la base ens mourem una miqueta cap enrere, xocarem. Llavors, si la marxa enrere va al 0, girarem 90 graus cap a la dreta i si no, girarem 90 graus cap a l'esquerra. Si la marxa enrere va a l'1, girarem 90 graus cap a l'esquerra. Si no es compleix res d'això, posarem aquesta d'aquí, just aquí sota. Si dono el play, la bola desapareix i llavors ara hem d'anar al gat i dins del gat anem a esdeveniments, anem a posar la bandera verda, la dupliquem per tenir un parell i dins de control anem a buscar el per sempre, en posem un aquí i en posem un altre aquí, agafem l'espera un segon i el posarem aquí, canviarem l'1 per un 0.2 i ara dins d'aspecte agafarem el que diu ves a la capa front, el posarem aquí davant del per sempre, després buscarem el que diu següent vestit i el posarem a sota del 0.2. Aquest d'aquí farà exactament el mateix amb el ratolí, li donarà l'animació de moviment. Però com el gat s'anirà movent tota l'estona, no haurem de comprovar si estem apretant les tecles. Ara dins de moviment agafem el que diu apunta en direcció, posem aquí dins i el ves a posició aleatòria, canviem la posició aleatòria per enemic 1, ara ens anem als sensors i busquem el que diu fons NR d'escenari. Aquest arrodonit el posem dins del 90, canviem escenari per enemic 1 i posició X per direcció. Llavors anem al gat, seleccionem els vestits i fem la mateixa tècnica que amb el ratolí, dupliquem,
dupliquem fins a tenir 4. Ara aquest segon d'aquí li tiro les potes una mica enrere, una miqueta enrere, aquesta d'aquí també, aquesta per aquí, més o menys, no cal que sigui perfecta. Aquesta la dupliquem i la posem més a sota. Faig una duplicació d'aquest que és l'original i llavors em vinc al tercer i li moc això una miqueta més cap aquí. Li moc aquesta altra una miqueta més cap aquí. Aquesta la tirem cap enrere. Aquesta també. Ara, veient la seqüència, tenim aquesta. S'encongeix. Estira. Normal. S'encongeix. Llavors ara ens falta en aquesta canviar els altres braços. Si hem començat movent primer els de baix, ara en aquesta els que aniran cap endavant seran els de dalt. Ens posem una mica cap aquí, això cap aquí, més amagadet, aquí li donem una mica d'angle, podem posar una mica per aquí i aquest una mica més amagadet. Llavors, ara tornem al codi, apretem la bandera i ja tenim una sensació de moviment amb el gat que, com dic, la podeu ajustar, la podeu corregir, posar-la com vosaltres vulgueu. Jo ho he fet així ràpid a mode il·lustratiu i l'únic que heu de fer és treballar-ho una miqueta més perquè quedi millor l'efecte. I ara ens anem a l'escenari, agafarem els esdeveniments, posarem el de la bandera verda, anirem al control, posarem un per sempre, buscarem el repeteix fins, llavors buscarem també un sí llavors, posarem aquí i després un espera un segon, el posarem aquí i el duplicarem, això ho posarem aquí sota, després dins de les variables buscarem el que diu assigna el valor 0 i en aquest cas sí que és compte enrere, posem aquí un 15, ara el repeteix fins, el posem aquí, doncs per sempre posarà compte enrere 15 i començarà a fer això d'aquí, repeteix fins que el compte enrere sigui igual a 0. Llavors anem a operadors, busquem l'igual, el posem aquí dins, canviem el 50 per un 0 i ara en les variables anem a buscar compte enrere, posem el compte enrere aquí dins i ja tenim, repeteix fins que el compte enrere sigui igual a 0. Llavors diríem augmenta compte enrere, després d'esperar un segon, en comptes d'1 li posem un -1 perquè resti i llavors el sí, compte enrere, anem als operadors, més petit que, el posem aquí, més petit que 5, dins de variables agafem compte enrere i amb això el que aconseguim és, si el compte enrere és més petit que 5 segons, llavors faràs un soroll, llavors anem a sons, li diem inicia el so pop, el posem aquí i ara això ho movem just després de augmenta el compte enrere amb -1. Després, dins dels esdeveniments, posarem envia a tots el missatge 1, això va aquí, després de repeteix fins que el compte enrere sigui igual a 0, i quan el compte enrere ja és 0, doncs envia un missatge i s'espera un segon. Aquí on diu missatge 1 apretem el desplegable i li diem nou missatge i marquem marxa enrere. Llavors cada 15 segons això enviarà el missatge marxa enrere i l'haurem d'obrir amb els enemics per canviar el sentit de desplaçament. Anem a enemic 1
I dins d'esdeveniments busquem el que diu quan rebi, marxa enrere, anem a buscar a les estructures de control el sí, si no, el posem aquí, ara anem als operadors i busquem el de l'igual, el posem aquí dins, canviem el 50 per un 0, ens anem dins de les variables i posem marxa enrere igual a 0 i ara busquem assigna compte enrere el valor 0, canviem compte enrere per marxa enrere, dupliquem, en un li posem un 1 i l'altre el deixem amb el 0. Llavors aquest de l'1 el posem aquí, si la marxa enrere és igual a 0 li canvies el valor a 1 en quan reps el missatge i si la marxa enrere no és 0 llavors li poses el valor 0. Si la marxa enrere no és 0 vol dir que és 1. Llavors això el que fa és canviar-li de 0 a l'1 i a la inversa. Anem a moviment i anem a afegir-li el que diu gira cap a la dreta 15 graus, el posem aquí davant i canviem el 15 per un 180. Llavors ara si apretem el play, vaig a intentar escapar abans que m'enxampi, em poso aquí per esperar. Ara està fent el compte enrere i ara canviarà el sentit. S'ha donat la volta completament. Per acabar, vaig a agafar la base, vaig a posar-la darrere del pa, agafaré l'enemic 1 i apretarem duplicar, agafaré el gat i li diré també duplicar, ara l'enemic 2 li faig clic a duplicar i al gat 2 també li faig clic a duplicar. Anem a l'enemic 2 i anem a canviar-li la velocitat per un 4, per exemple, anem a canviar-li la direcció per un -90, anem a canviar-li també la posició XY, vaig a posar-li aquí -140 i a les Y vaig a posar-li 95. Llavors ara m'aniré al gat 2 i aquí on diu enemic 1 vaig a canviar-li enemic 2, em canvia posició X, llavors selecciono i li dic direcció i on diu vés a canvio l'enemic 1 per l'enemic 2, me'n vaig a l'enemic 3, la velocitat li poso a 2, la posició diré 70 a les X i 38 a les Y, a la marxa enrere li posaré un 1 perquè vagi diferent als altres i ara amb el gat 3 canviarem on diu vés a enemic 1 per vés a enemic 3 i on diu enemic 1 dins de la punta direcció posarem enemic 3, ens canviarà posició X i li hem de dir un altre cop direcció. Llavors ara si jo apreto el play, aquest gat d'aquí se'ns ha quedat atrapat i una mica boig, anem a veure què li passa, es queda massa aquí, a veure, aquí, vale. Llavors anem a agafar aquesta bola d'aquí, anem a posar la bola més o menys per aquí. Això són 73, 23. Canviem-ho aquí, 73 i les Y, 23. Llavors apreto el play i ara ja funciona una mica millor. Llavors el joc ja estaria acabat, tinc aquest gat de dins que es va movent una miqueta més lent, el que es mou més ràpid és el de fora, però també està bé perquè té més recorregut, i quan jo agafo el pa doncs em suma punts, no puc travessar les parets, i si m'enxampa el gat doncs s'acaba el joc, i això seria tot per la sessió d'avui. Si us ha agradat aquest vídeo i voleu veure més contingut com aquest, feu like, subscriviu-vos al nostre canal i deixeu-nos els vostres comentaris. Fins aviat!